Bruno y los rockeros. Historia del rock valencià. Vaig a presentar-vos un llibre. Està escrit per Vicente Font Rivera i es diu Guia del pop rock espanyol, Guia del pop espanyol en los años 60. Té un altre llibre que es diu Guia del pop rock espanyol en los años 60 y 70, també de Vicente Font Rivera, prologat per José Ramón Pardo. I per què vos conta això? Perquè està escrivint un nou llibre. I així tenim el seu borrador. El llibre es diu Historia del pop rock valenciano, recopilación de grupos musicales de la provincia de Valencia durante las décadas de los años 60 y 70. I el tenim així avui, i vull que li doneu un fort aplaudiment, que puja a l'escenari, Vicente Font Rivera. Anem a la barra, que en la barra sempre es parla millor. Vols una cerveseta? No, tu posa davant. Sí, home, tu davant i jo darrere. Vols una cerveseta? Te poso una cerveseta. Hombre, Vicente Font Rivera està escrivint un llibre sobre la història del pop rock valenciano, de los grups musicals dels anys 60-70, i per suposat, Bruno Lomas, que és un dels protagonistes del llibre, amb Los Milos, amb Los Thompson, i uns altres grups, podem parlar per exemple d'altres grups, posamos unes fotos, Jorge, altres grups de l'època, per exemple, Los Milos, Los Milos, estos són Los Milos, Milos, espera, vinc que sento, Milos amb Los Pantalones Azules. Los Pantalones Azules actuando y con ellos Los Milos estaban en la Feria de Julio. Són grups representatius de la València dels anys 60, 50, 70. Una altra foto, a veure que veiem per ahí. Estos són? Los Huracanes. Los Huracanes, també, no? Míticos protagonistes d'esa època. Otra foto. Hombre, ahí tenemos a Los Ángeles Negros. Los Ángeles Negros, de València, també. Rock and roll, pop. Pop y rock and roll, sí, señor. Pop y rock and roll. Otra foto. Es4Zeta, uno de los pioneros. Es4Zeta, uno de los pioneros que cantaven en valencià, no? Que cantaven en rock, pop, cançó valenciana. Un altre grup. Hombre, estos son los que dieron origen a los rockeros. Estos son Diàbolos. Estos son, diu Vicente Font, que estos son los Diàbolos. Estos van ser el grup que va donar origen a los rockeros. Vale, per ahí está. Izquierda, derecha, tenemos... Ahí, ¿puede volver la foto? De izquierda a derecha tenemos a Sento, tenemos a Pipo, tenemos a Ramón Asensio y Víctor Julio, ya desaparecido. Bueno, una altra foto i quedem-se un poquet en los Diàbolos. I los Thompson, ¿vale? Ahí sí que tengo que decir una cosa, y es que Bruno Lomas no perteneció nunca a los Thompson. Para coleccionistas de discos, este disco son los Thompson, y ahí está, pero estos son los Milos. Los Milos tuvieron un problema con el nombre, el último disco que grabaron no les gustó para nada, contactaron con EMI y grabaron este disco. Se encontraron con que el señor Ortega había registrado el disco, o sea, perdón, el nombre, y entonces salió como los Thompson. Pero ya Bruno, que es otra historia, nos la contará mejor Sento, ya había emprendido la carrera con los rockeros. Cuando vino, se encontró con el disco ya editado. Bueno, després, es conta Vicente que després de los Thompson i per un programa amb la discogràfica, Bruno Lomas va canviar de grup, val? Bruno Lomas va passar a ser una simple actuació, va tindre, amb un nom que era... Pepe Tono y los Milos. Pepe Tono y los Milos, que després es va transformar en las Estrellas de Fuego, i que va donar pas a Bruno i los rockeros on van fer la primera gira a París. Però per a parlar-nos de Bruno i de los rockeros, també tenim ací un altre amic, de Bruno i de Salmagundí. Bueno, uns altres amics. Avui han vingut ací a Xàtiva per a celebrar l'homenatge a la gala de Bruno Lomas, los rockeros, el grup que acompanyava a Bruno Lomas. I en ells sento un dels que queden d'aquella gira, que puja Sento, Hugo, Ramonet, Andrés, los rockeros, pugeu a la barra que vos convidem unes cervesetes. Rockeros, ahí está Sento. Vaig a baixar a la barra. Míralos. Sí, és que són rockeros, macho. Ramonet, bateria dels Xinxics, Andrés, de Suco y los Escorpiones, Hugo, de los Rockeros, entre altres coses. Senteu-se, passeu per ahí. Mira, este es Sento.
Bueno, en el libre de Vicente Font, ve, bueno, es una recopilación de grupos de la provincia de Valencia, impresionante, ¿vale? De los años 50, 60, 70, ahí podeu veure a los Milos, a los Topson, a los Serbron. Y el grupo de Xàtiva, que después hablaremos de eso, Vicente, gracias por recordarlo. Después hablaremos del grupo de Xàtiva. Sento. Así en Xàtiva siempre, voy yo desde que era chico, siempre en San Contat. Es que Bruno Lomas va a tocar a Johnny Holiday. ¿Vale? A Johnny Holiday. Entonces, ya que tenemos asiento así directamente, que va a hacer esta gira en Bay, que nos conte un poco quién va a ser la experiencia en Francia. Bueno, la experiencia en Francia va a ser que a Johnny Holiday lo van a ver en la carátula de un disc, porque mai hem estat en Johnny Holiday. No ho estat en Johnny Holiday. No, no, es que hem estat en gent que era prou més important que Johnny Holiday. Exacte. Johnny Holiday no hem estat. O sea, que ya... Tombem el mite, no van a actuar en Johnny Holiday, pero nos conta Sento que van a actuar en gent més important que Johnny Holiday. Per exemple... En Stevie Wonder. L'any passat ho van contar, val? Tenim una foto, mira, ahí teniu una foto de quan vau anar a París. Què majors que estàveu. Ahí està el cartell, eh? Ahí està el cartell. No sols, ahí baix, ho veieu a la dreta, el cantoner de baix. Little Stevie Wonder. L'any passat van traure... Li passaven traurir aquest cartell i sempre ens preguntant, però serà veritat que va actuar amb Little Stevie Wonder? No sols això, sinó que Sento em contava que si se fixeu, allà a l'esquerra també del cartell, estan los Eagles. També vau actuar en el mateix cartell que els Eagles. I una setmana després, en el cartell en el que ells actuaven, quina era la programació de l'Olimpia de París? Sylvie Vartan, Trini López i los Beatles. Los Beatles, vull dir, jo avui estava parlant amb Sento i comparava los rockeros amb los Beatles, vull dir, van fer la mateixa carrera. Els rockeros se'n van anar a França, a París, a fer la seva gira, els Beatles se'n van anar a Hamburgo, i què tenien en comú? Els principis, el rock and roll. Mira, el moño, tu tens un mogolló de moño. Bueno, com els Beatles. Continuem un poc, val, perquè els rockeros estan així perquè han tornat, perquè són joves i volen tocar, val? Hugo. Vine així i ens contes. Voleu cervesa? Bueno, ahí está el nou disco de los rockeros, ¿eh? Es diu Los Rockeros en Forma. Contanos un poquet. Pues nada, Sento i jo, pues varen pensar que podem divertir-nos i fer algo per la música valenciana i, com no, fer rock and roll. Entonces, pensar en fer un disco en memòria de Bruno, farem en Alboraya, en un hotel immens que n'hi ha allí, que se diu l'Hotel Olimpia, farem un homenatge a Bruno, en el qual hem gravat este disc totalment de cançons de Bruno Lomas i los rockeros, claro. I bueno, vos recorde que ahí podeu comprar-lo si el voleu. Ahí baix, en una de les files, estan tot de Bruno i los rockeros. Bueno, i la idea va ser dir: què fem, Sento? Joder, pues aquí agarrem, perquè Gali, per desgràcia, no està amb nosaltres. Pipo tampoc està amb nosaltres. El Lucho tampoc està amb nosaltres. Entonces, aquí anem. Qui era el millor bateria que n'hi ha ara en València i que nosaltres han sigut grans admiradors d'ell? Pues Ramonet, el de Cinc Xics. I així està Ramon, que és el que està tocant actualment en los rockeros. Crec que mereixíem un gran bateria i este és Ramon. I després, pues, continuarem Sento. I quin guitarra tenim? Perquè el que tocàvem nosaltres ha desaparegut del mapa, este xic. Bueno, este home, no sé, perquè ja és un home molt major, més que nosaltres. Pues, en qui podíem pensar? Pues mira, en el 60 n'hi havia un grup que se diuen Los Escorpiones, que per cert sé que han vingut molt a cantar així Su Carrera i Los Escorpiones. Dic: ostres, Andrés tocava la guitarra, que era la leche. ¿Por qué no vamos? Le llamábamos el Siete Dedos, porque, o sea, le falta guitarra, vamos. Y entonces cogimos a Andrés, este maravilloso hombre, que como hombre es un gran hombre, de verdad, pero como guitarra para mí es de lo mejor que tenemos en Europa actualmente. No espero que sea mi amigo y esté aquí, sino que es cierto. Y bueno, pues aquí estamos. Yo que... No, quítame el micro. Bueno,
Hugo ens ha contat la història. Els rockers s'han tornat, teniu iBuys, no, recordem-ho, teniu iBuys discos que podeu comprar. Ja us informarem de la tornada de los rockeros. I ara el que sí m'agradaria és que se posareu als instruments. Hugo, vos, vosaltres. No, tu acabes de dir que Ramonet és el millor bateria de no sé què, Andrés és no sé què, no sé quan, no sé què. I ara Vicente diu que toquen, que toquen. Així que doneu-los un fort aplaudiment, los rockeros vuelven en forma. Sento, Hugo, Ramonet, Andrés. Bueno, els músics de Salmagundí, esteu convidats així a la barra per a fer-me una cervesa mentre escoltem a los rockers. Los rockeros en forma. No se n'aneu. Hugo me comentava, no te deixe el micro, tio, no te deixe el micro. Hugo me comentava, nosaltres sempre portem el nostre repertori en forma i un altre tema. No se podeu anar sense tocar-lo. El vendedor de melones, the watermelon. Thank you.
aplaudiment. Ha sigut un plaer avui en la gala homenatge a Bruno Lomas 2012 contar amb los rockeros. Gràcies, Hugo. Bueno, gràcies, Hugo, Sento, Andrés, Ramonet i Vicente Font, que està ahí. Un aplaudiment també per a Vicente Font i quan el llibre estiga preparat ja ho comuniquem i ho podeu comprar. No us oblideu que parlaré de Bruno Lomas, de los Milos, de los Thompson i d'altres grups de xatí.